¿Qué te quieres parar? ¿Qué te agrada, Jo? ¿Y a Tom qué le agrada? Que t'he agafat, que t'he agafat. Un, dos, tres, fiu! Uep! Un, dos, tres, fiu! Ui! Què, Pol? Uiu! Pol, un, dos, tres, fiu! Un, dos, tres, fiu! Uep! Un, dos, tres, fiu! Què diu el Pol? Uep! Qui t'ha agafat ara? Eh? Un, dos, tres, i fiu! Ui, que ha fet un estornut al Tom. Un, dos, tres, fiu! Ui! Un, dos, tres, fiu! Ui! Un, dos, tres, fiu! Bueno, marxem d'aquí perquè comença a fer fresqueta. Que fa fresqueta! Un, dos, tres, fiu! Ueu! Qui t'ha agafat? Qui t'ha agafat? Ueu! Ueu! Marxem d'aquí que fa fred. Ja fa massa estona que juguem.